que hagi és Blake, un partit que podreu veure en directe aquí a Ivetres Televisió a partir de les 12 del vespre. I abans de debutar, Nadal ha inspeccionat les pistes i ha descobert una cosa. Potser David Ferrer comparteix la teoria. Per cert, que l'Alacantí també juga avui amb Feliciano López. El que sí que hem comprovat és que la Xina Nadal hi continua aixecant passions. Menys sol·licitat hi arriba el seu rival d'avui, el número 26 del món, James Blake. Sempre molt difícil contra Blake. En passada ja tuve muchos partidos difíciles contra él. En concret són 6 els precedents. El nord-americà va guanyar els 3 primers i el mallorquí els altres 3. El darrer fa una setmana a Pequín. Avui al Keystone Stadium es desequilibrarà la balança. Blake es trobarà amb un Nadal que s'atreveix amb tot, fins i tot amb l'escriptura xinesa. Hello, I'm Rafael Nadal. Han tingut 3 dies de descans.